Sensibilitzar i conscienciar. Aquestes són les dues finalitats de la Unitat de Prevenció Comunitària en Conductes Addictives depenent de la Mancomunitat. El treball sobre la prevenció de drogues a la joventut ha centrat les iniciatives d'un servei mancomunat als diferents centres escolars de la comarca. En concret, la campanya sobre prevenció en el consum de tabac ha arribat fins a 900 alumnes de primària. Cada volta hi ha més demanda del tema de les noves addiccions, addiccions sense substàncies, com puguen ser els mòbils, els videojocs, i cada volta més ens demanen també el tema de les apostes online. Però la unitat de prevenció també ha posat en marxa iniciatives pioneres, com la de l'adult de referència, una experiència encetada a Ontinyent que vol estendre's a la resta de la comarca. Fa uns anys que col·laborem en un programa, en un projecte de serveis socials de l'Ajuntament d'Ontinyent, que es diu el projecte Reinicia't, en el que un poc la idea és fer un acompanyament, convertir-nos en adults significatius, adults de referència per a aquests adolescents que tenen aquesta situació de vulnerabilitat i a partir del treball en grup, del treball conjunt al llarg del temps, que vagin coneguent alternatives de formació, alternatives d'oci. El Servei de la Mancomunitat de Municipis, amb un objectiu social identificat, desplega la seva activitat a tots els municipis de la vall. El tema és que tots els joves de la comarca, tota la gent que tinga problemes d'addicció, tota la gent que tinga problemes d'aquest tema, pugui tindre un referent, en aquest cas com és la unitat de prevenció de conductes addictives de la Mancomunitat, on poder solucionar els seus problemes i on poder ficar damunt la taula tot el que es passa i buscar una solució entre tots. Combatre les addiccions clàssiques i afrontar les noves que van sorgint amb les tecnologies són les finalitats a les quals van adaptant-se un dels serveis professionals i més veterans de la Mancomunitat.